Des de Barcelona volem enviar un missatge de pau i d'afecte i de record i de solidaritat amb totes les víctimes de tots els atemptats, de tots els països, de tots els continents, però pensem especialment en aquells atemptats que ha patit la nostra ciutat. Un ha estat aquest any, el de la Rambla, un dels pitjors i el pitjor dels darrers 30 anys, que va deixar 15 víctimes a la nostra ciutat i que evidentment tenim molt present en un dia com avui. Però també era important en un dia com avui trobar-nos on som ara, a l'exposició que hem realitzat per recordar el 30 aniversari del pitjor atemptat que ha patit la ciutat de Barcelona, que va ser l'atemptat d'Hipercor. Ens sembla un missatge molt important en el dia d'avui el fet de posar de relleu que hem de recordar a les víctimes sempre, no quan s'acaba de produir un atemptat, sinó 30 anys després, l'atemptat segueix present en les víctimes, en els familiars de les víctimes mortals, amb les desenes de persones ferides, i evidentment les administracions públiques ens hem d'esforçar per fer memòria, per fer justícia, per fer reparació, per acompanyar les víctimes sempre, no només immediatament després d'un atemptat, sinó també dècades després, com és en el cas d'Hipercor. A més, aquesta exposició, fer aquest procés de record d'aquests 30 anys amb diferents activitats que hem fet a la ciutat de Barcelona, vull agrair molt especialment la col·laboració de Robert Manrique i d'altres víctimes, persones ferides, familiars de víctimes mortals, que ens han ajudat a reconstruir els fets de manera molt objectiva en aquesta exposició i en xerrades i debats que hem fet durant tot aquest any. I crec que és important perquè l'administració estava en deute, les administracions públiques en general estaven en deute amb les víctimes per fer memòria, justícia i reparació, i per tant hi havia un deute amb aquestes víctimes i era important, molt important, fer una exposició com aquesta. Però a més aquest procés també ha estat un procés d'aprenentatge per tots nosaltres i també segurament ha estat molt important perquè després quan ens ha tornat a colpir el terrorisme amb el terrible atemptat de la Rambla, doncs que tinguéssim present tot el que es va fer malament per part de les administracions públiques en el cas d'Hipercor ha estat un aprenentatge vital de cara a intentar fer-ho el millor possible en el cas de l'atemptat de la Rambla. Són aprenentatges que encara els tenim molt presents i que els tindrem presents també en els propers anys, perquè, insisteixo, la resposta a un atemptat no és només la del moment immediat, que evidentment doncs ja hem felicitat a Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra, serveis d'emergències, que van actuar de manera molt diligent en el moment, però ara és qüestió de seguir treballant per donar la millor resposta als familiars de les víctimes, a totes les persones ferides i que sàpiguen que Barcelona és una ciutat que sempre estarà al seu costat, que volem ser la seva ciutat i que avui més que mai la ciutat de Barcelona es reivindica en els valors de la pau, dels drets humans i de la solidaritat amb totes les víctimes dels atemptats, ja sigui els que han passat a la nostra ciutat o a qualsevol altra ciutat o racó del món.